Guía Valenciana e da sección filolóxica do Instituto de Estudis Cataláns. Especializou a súa investigación no ámbito da sociolingüística, onde traballou nomeadamente nos temas de interrupción e revernacularización da transmisión interxeracional. Dos que son exemplos os seus libros La revernacularizació del valencià a la ciutat d'Alacant e La transmisión familiar del valencià. Hoxe introducirános, pois, no tema da transmisión interxeracional, analizando a contextualización xeral e cales son os factores determinantes para a transmisión dunha lingua. Sen máis demora, deixo-vos pois con ele. Graciñas. Bo día. O meu desexo sería falar en galego, pero só sei as 4 palabras que podéis oír. De acordo coa organización, falaré en catalán, mas si hai cualquier problema, inevitablemente pasaré al castellano, practicando el code switching, el cambio de código a que estan acostumats els sociolingüistes. Disculpeu, doncs, si faig molta mescla de llengües. Ara estic parlant en català. M'ho he de dir per a mi mateix, per a saber en quina llengua estic parlant en cada moment. El PowerPoint serà en gallec, per tant, crec que això ajudarà a entendre. També espero que entendreu més el meu català, que és el català que parlem els valencians, que té unes característiques que el fan més comprensible per gallego-parlants i castellano-parlants. Bé, si hi ha qualque problema, alceu la mà i demaneu comprensió i jo canviaré de llengua en un moment donat. Bé, aquí teniu el títol de la conferència que se'm va encarregar en el seu moment a càrrec de l'organització. L'organització és per a mi Nel Vidal. Suposo que hi ha més persones, Sílvia, que m'ha presentat, però és que he conegut i estic presentant més persones. És el títol d'encàrrec i, per tant, com que era un encàrrec, m'he basat en les indicacions i els objectius que donava l'organització, on es diu centrar o treballo en algo fundamental ou non fundamental. Ho he posat en lletres de color roig perquè jo crec que és fundamental para o futuro da lingua, a transmisión interxeracional. Així m'he adaptat al que diu el programa i intentaré donar quins són els condicionants que dificulten o impedeixen la transmissió o trenquen, ratxen, rompre, trencar la transmissió. Ho sé del diccionari. L'avaluació d'experiències. Les experiències les aportaré sobretot de la meua llengua i especialment de la meua llengua al País Valencià, que és el que més he investigat. Però espero que aquestes experiències serviran per a orientar-vos en el vostre camí i jo mateix, que em quedaré els 3 dies que tindreu de jornada, espero aprendre i beneficiar-me de les vostres experiències també. És a dir, que el benefici serà mutu. I proposaré, de fet, la major part de la meva intervenció, accions d'intervenció, i valga la redundància. Aquí teniu el guió. Malgrat les aparences, el tercer apartat,
a revernacularización, la parauleta té el seu mèrit, pronunciar-la sense aturar-se, do milagre a realidade, del miracle a la realitat, que diríem en català. Això serà la major part, malgrat l'aparença que serà menys. El que en definitiva ens interessa, més que investigar, més que descriure com ha passat, és veure què podem fer amb això. Això, no obstant, començaré pel que ha passat i com ha passat, perquè de vegades també s'aprèn molt de l'experiència anterior. A reproducció das línguas. Quina és la normalitat en la reproducció de les llengües? Doncs la normalitat és que les llengües es reprodueixen en dos àmbits bàsics. El de la família, el nucli familiar, i el de l'entorn social. Aquí he posat la família, arrua en un sentit genèric, perquè jo sí que em vaig criar al carrer, a la rua, però avui en dia la criança es dona en un altre àmbit, com podeu veure aquí, més el pati de l'escola. Per tant, aquí teniu resumits dos àmbits bàsics de transmissió. La família, per una banda, que és una transmissió vertical, de dalt a baix, dels pares als fills, i el carrer, a rua, o el pati de l'escola, on es socialitzen entre iguals, horitzontalment, els nostres fills. Bé, a interrupció de transmissió, quina és la condició prèvia perquè es produïsca una interrupció de la transmissió intergeneracional d'un idioma? Doncs perquè es produïsca un idioma X o X en gallec, que se vea un aprendizaje generalizada, és a dir, un aprenentatge generalitzat en un altre idioma, l'idioma que anomenarem Y. I cosa que sol succeir per raons polítiques. Quan s'ha produït aquest aprenentatge de l'idioma I, de l'idioma nou, ja s'ha consolidat la població de la llengua X comença a rebre pressions per a transmetre la llengua I en substitució de la llengua X, la llengua X. I és aleshores quan comença a rompre's la cadena de transmissió intergeneracional de l'idioma X. Bé, aquestes lletres, X, I, X i Y, no me les he inventades per gust d'inventar-me unes lletres. Estan inspirades en el gran sociolingüista Joshua Fishman. El 1991 va escriure un llibre magnífic, que hauria de ser llibre de capçalera per tots els que estudiem això, Reversing Language Shift, en les inicials RLS, que traduït és a inversió de substitució lingüística. Justament el que intentem en totes les llengües en què patim un procés de substitució lingüística. Volem fer-la reversible. Aleshores, Fishman, en el seu treball, va concebre, anomenar dos tipus de llengües. Les llengües Xiix, que teniu en la columna de l'esquerra, i les llengües Guix. Les llengües Xiix són llengües recessives, la llengua recessiva, la part recessiva en un procés de substitució lingüística, i està pres de la paraula anglesa que sol, millor dit, del sufix anglès ish, que sol estar present en moltes paraules que designen llengües, Danish, Polish, Spanish, Swedish. I al costat també hi ha un terme antiigualitari, però que és antic en anglès,
la designació dels parlants o dels usuaris d'aquestes llengües, Englishment, Frenchment, Irishment, llengües que tenen homes i dones, però el men, que vol dir home, està present, però és una cosa pròpia de l'anglès, però ja m'enteneu, no és que m'ho hagi inventat jo, això. Yish són les llengües expansives, les llengües que estan per damunt en el procés de substitució. I, com dic aquí en la columna de la dreta, els descendentes de falantes d'una Yish poden ser falantes d'una Yish sin dejar de considerarse X-men, es decir, miembros de la comunidad Yish. És a dir, això que sol ocórrer en llengües com la meua, la vostra o l'euskera, que hi ha molts parlants que es poden considerar en la meua llengua, catalans o valencians, i no parlen català, o bascos i no parlen euskera, o gallecs i no parlen gallec. És un dels fenòmens que hem d'estudiar en correlació amb això i que estudia Fishman. Bé, vegem com es produeix la contextualització del procés de substitució lingüística. Per a mi, bàsicament, es produeix en dos tipus d'àmbits. Els àmbits d'ús, que diem, en la columna de l'esquerra, i en les classes socials, en la columna que teniu a la dreta. Els àmbits d'ús són molts, aquí els he resumit en l'institucional, diríem, genèricament, i a la banda baixa, l'educatiu, laboral, amistats i veïnatge, i, en últim terme, i més important que tots, la família. Després, a l'altra banda, simultàniament, el procés de substitució lingüística a través dels àmbits es dona el procés de substitució lingüística a través de les classes socials. També les he resumides molt en les tres clàssiques, alta, mitjana i baixa. Vegem-ho en primer lloc a través dels àmbits, suposant-ho en una fase intermèdia del procés. Tenim la família, que parla la llengua X, després les amistats, l'àmbit d'ús de les amistats i el veïnatge, que parlen també la llengua X. Després tenim l'àmbit laboral, on veiem que ja ha penetrat la llengua I. Després tenim l'institucional, on és el primer on entra la llengua I, i finalment, per no detallar-ho més ni fer-ho més complex, l'àmbit educatiu, en què també és un dels primers en què penetra la llengua I. Vegem una altra fase més avançada. Què passa? La família continua immaculada amb la llengua X. També després tenim el sector de les amistats i el veïnatge, en què veiem que ja comparteixen la llengua X i la llengua I. I després tenim el laboral, que recordeu que en l'anterior diapositiva només hi havia la llengua X i ja tenim, en l'anterior diapositiva teníem compartides X i I, i ara ja només la I. Seguim avançant a una de les fases finals en la qual ens trobem només la família. Una de les fases finals d'un procés de substitució és quan comença a penetrar la nova llengua, la llengua I, en l'àmbit familiar. Ja no incloc els altres àmbits d'ús perquè ja no és necessari. Se suposa que pràcticament ja ho ha ocupat tot de manera monolingüe la llengua I. Vegem-ho ara a través de les classes socials, com es dona paral·lelament a aquest fenomen.
Tenim les llengües X i Y i tenim les classes socials alta, mitjana, baixa. Faig abstracció per generalitzar més. Si anem llegint d'esquerra a dreta, els tres quadradets que hi ha en cada columna, tenim en primer lloc que les tres classes socials, alta, mitjana i baixa, parlen només en un primer moment històric la llengua X, però en un segon moment veiem que la classe alta introdueix el coneixement de la llengua I. És a dir, els de la classe alta es converteixen en bilingües. Per ara, res a dir, res a objectar de convertir-se en bilingües. Ara bé, com veurem en etapes següents, aquest bilingüisme donarà lloc a un monolingüisme. Però no avancem esdeveniments. Passem a la tercera columna i veiem que al costat de la classe alta, que ha adoptat les dues llengües, que sap parlar la llengua X i la llengua Y, tenim ja la classe mitjana, que s'ha apuntat al procés bilingüitzador i que també ha après la llengua dominant d'aquesta societat. Encara la classe baixa domina només la llengua X, la pròpia de la comunitat. Passem a la següent fase i veiem que ens envaeix el color verd. El color verd és el color del monolingüisme en la llengua I. La classe alta, a partir d'un moment donat, decideix abandonar la llengua pròpia de la comunitat i quedar-se amb la seva segona llengua, de manera que es convertirà en primera llengua d'aquesta classe alta. Mentrestant, la classe mitjana manté les llengües X i Y i la classe baixa comença a bilingüitzar-se, aprèn la segona llengua, la llengua importada en aquesta societat. Anem a la penúltima fase d'aquest resum esquemàtic que presenta i veiem que no solament la classe alta ha abandonat la llengua X, la pròpia de la comunitat, també ho ha fet la classe mitjana i la classe baixa manté la llengua X i usa també la llengua I que ha après. En la fase final d'aquest procés veiem com les tres classes socials aquí representades es queden només amb la llengua I. Com veieu per les fletxes roges de la part baixa de l'esquema, el camí de la llengua X a la llengua I ja ha estat finalitzat. Això és esquemàticament el procés. Quins són els factors determinants d'aquest procés, tant del procés a través de les classes socials com a través dels àmbits d'ús que hem vist? Normalment el factor determinant que ho encapçala tot és la situació política i social. Compararé el que passa també amb les llengües migrants perquè és interessant veure la comparació. En les llengües autòctones que tenim en primer lloc, jo distingiria tres tipus de motivacions. Una, la formació dels estats-nació a Europa, com per exemple la formació de França com a estat-nació, que ha afectat llengües com el bretó, o la formació d'Espanya com a estat-nació, que ha afectat llengües com el gallec, o, per exemple, la Gran Bretanya, que ha afectat llengües com el gal·lès. El meu propòsit ara no és exhaustiu, sinó anar posant exemples que tots altrament coneixem. La colonització del continent americà també ha portat, com sabeu, a la substitució de llengües. La colonització a càrrec de Gran Bretanya, o diríem millor, el tàndem Gran Bretanya-Estats Units, ha portat a la substitució de llengües com per exemple el navajo, és una de tantes que hi ha, o la colonització de Portugal-Brasil, llengües com el tupí al Brasil,
O finalment hi ha un altre tipus, l'expansionisme de potències mundials, que és més recent, per exemple dels Estats Units, Filipines, que va ser primerament una colònia espanyola i on es va començar a imposar el castellà per a substituir el tagalog, doncs finalment ni tagalog ni castellà, finalment anglès, que és el que passa avui dia. I les llengües migrants, amb què vull comparar perquè els processos són molt pareguts, darrerament he investigat alguns casos que publicaré pròximament, és una llengua de grup procedent de l'exterior i per tant es troba amb limitacions. Anem a comparar-les. Què passa amb les llengües autòctones? Quin és el procés, més o menys? Doncs el procés, a partir d'unes invasions militars, ocupacions polítiques, etc., és que es crea un nou marc polític que genera, amb el temps, un complex d'inferioritat en el grup ètnic o nacional sotmès, posteriorment una extensió de totes les característiques ètniques o nacionals, entre elles la llengua, al grup sotmès, posteriorment unes actituds negatives de cara a la pròpia llengua, és el que també coneixem com autoodi, i finalment una retracció en l'ús social de la llengua. Finalment no, prèviament al final, perquè el final sempre és la interrupció de la transmissió familiar, com hem vist. Això és molt esquemàticament. Això també passa en les llengües migrants, és a dir, que en català tenim un refrany que diu hostes vindran i de casa et trauran. Forasters, gente forastera, vendrà i te sacarà de tu casa, més o menys, per si algú s'havia quedat, que crec que no, per les cares que feia ho havíeu entès molt bé. Hostes vindran que de casa et trauran. Al final les comunitats autòctones acaben sentint-se com a comunitats immigrades, millor dit. Vegem les semblances. Quan es produeix una emigració per necessitat econòmica, deportació, exili, etc., i la posterior inserció en una nova societat, es provoca, en primer lloc, un desig de ser acceptats i de passar desapercebuts en la societat de rebuda. A continuació, una ocultació de les característiques nacionals o identificatives de grup, entre elles la llengua. És molt habitual dissimular que hom parla tal llengua o dissimular alguna altra característica per ser tractat com a igual per la societat receptora. El desús de la llengua pròpia en públic, per tant, i el desús de la llengua pròpia entre les amistats i el veïnatge. Al final arribem a la mateixa conclusió, la interrupció de la transmissió familiar, com veiem. Bé, certament la interrupció de la transmissió familiar no es produeix, diguem, per una voluntat absolutament lliure, sinó molt condicionada. Per tant, hi ha una inducció a l'abandonament, cosa que veurem amb evidències, amb proves. És una casuística universal, que hi ha dos tipus de mètodes o hi ha una successió d'aplicació d'aquests dos mètodes. Els mètodes que podríem dir expeditius, que serien la prohibició dels usos institucionals, la seu del govern, la justícia, el sistema escolar, la religió oficial, etc., l'activitat pública en general i, diguem, la sembra d'estímuls aversius mitjançant càstigs personals. Això es produeix específicament a l'escola, però també hi ha
experiències de càstigs personals en èpoques de dictadures, per exemple la franquista, que tenim més a prop. Els mètodes indirectes, quins són? Doncs l'argumentació variada en contra de l'ús. Hi ha una gamma àmplia d'argumentació en contra de l'ús de la llengua recessiva. O l'estigmatització del seu ús per mitjà d'associacions vergonyoses, és a dir, acusar algú que és del camp i no de la ciutat, és a dir, acusar-lo de ser una persona de caràcter rural o de baix nivell social, etc. I això que està mal considerat o té una consideració baixa en societat, ningú no ho vol ser. Feu la prova, pregunteu a la gent de quina classe social és. Tots vos diran que són de classe mitjana. Per tant, jo no sé quan parlen en els periòdics la classe mitjana opina que tal, són tots, no? Els sociòlegs s'haurien de fer mirar això. Bé, vegem uns exemples que ens han ocorregut en català, documentats del català, animant a abandonar el català. Aquest primer es refereix al català a Catalunya i va ser un diputat, Antoni de Puigblanc, de les famoses Corts de Cadis, unes paraules que va pronunciar i va escriure el 1811. Diu: se hace indispensable que Catalunya, s'entén, abandone el idioma provincial. Fixeu-vos com l'anomena ja, provincial. La denominació ja porta a abandonar-lo. Si ha de estrecharse más y más bajo las nuevas instituciones con el resto de la nación. No hi ha una nació catalana possible, per tant, sinó una província. E igualarla en cultura. Desengañémonos ya y entendamos que será siempre extranjero en su patria y que por consiguiente quedará privado de una gran parte de la ilustración que proporciona la recíproca comunicación de las luces, encara quedaven del segle XVIII, de l'època racionalista, el que no posea como nativa la lengua nacional. Ja està dictaminat. Llengua provincial, llengua nacional, en quina en queda? La llengua nacional, evidentment. Fixeu-vos que això, per tenir una llengua com a nativa, cal abandonar l'altra. Si la meva llengua nativa és el català i em diuen que la substituïsca pel castellà com a llengua nativa, doncs hauré d'abandonar el català. Ningú, anava a dir un error, ningú no pot tenir dues llengües natives. No, és fals. Es poden tenir dues llengües natives sense anar més lluny en el cas dels meus fills, en la meva família. Els meus fills han sentit de mi el català i de la seva mare el castellà. Per tant, tenen com a natives les dues llengües. Però bé, en el context de Catalunya i d'aquella època, llengua nativa només era el català. Per tant, la proposta d'abandonar el català com a llengua nativa portava inevitablement al castellà. Molta gent va obeir, va fer cas a aquest dictat, encara que no ho parega per com és la Catalunya actual. Un altre exemple, a les Illes Balears. Això es va publicar a la premsa, com veieu, en el mateix segle XIX, 1840, a càrrec d'un periodista i advocat. Aleshores no hi havia periodistes, Jaume Pujol. Diu: es duro y sensible tener lo que confesar, por más que sea nuestra habla provincial, fixeu-vos l'altra volta del qualificatiu de provincial, la de nuestras más tiernas afecciones, debemos renunciar a ella, porque así lo exige el interés que nos lleva a contraer afinidades, las más que sean posibles y las más estrechas, con el continente vecino. De todas las provincias de la antigua corona de Aragón, donde se hablaba nuestro dialecto provincial, ja el rebaixa encara més, ara és dialecto, encara que habla no és que el posara massa elevat, però bé.
El que ha entendido mejor sus intereses en esta parte es sin duda Valencia, cuyas clases, hasta las del vulgo, hablan castellano. És a dir, ens està indicant que ja al País Valencià el procés d'abandó del català era més avançat, efectivament. Vegem com també hi ha imprecacions d'aquest tipus per abandonar el català. Encara que anàvem més avançats dels valencians, però encara el català era una llengua generalitzada entre les classes populars. Per això, justament, aquest exemple que aporta, que és de Fèlix Azati, és un polític d'Unió Republicana. Unió Republicana era el partit majoritari, aleshores, a València, i per tant el que tenia més adeptes i no era exclusivament d'esquerres, tenia una orientació esquerrana, però també una orientació de centre, amb la petita burgesia, etc. Bé, vegem què diu. Nosotros abogamos por el predominio de la lengua castellana, un síntoma inequívoco. Nuestras familias populares creen que sus hijos son más inteligentes cuando mejor aciertan a expresarse en lengua castellana. No es que nuestras familias prefieren el castellano por cursilería provinciana. Afirmar esto es una puerilidad de sainete y un desconocimiento de los valores reales. Un parèntesi, fa referència al sainet, perquè el sainet valencià de l'època criticava molt sovint en to d'humor, en to humorístic, els canvis de llengua que es produïen en moltes famílies de la petita burgesia que volien ascendir de classe. Ho ridiculitzava i per això la referència. En Valencia las clases sociales, todas, desde los obreros a los aristócratas, creen que hablando valenciano no van a ninguna parte. Bé, ja veieu la denominació de valencià que tenim com a habitual al País Valencià per al català, però no sempre que s'utilitza perquè és la denominació no marcada, implica que s'estiga pensant això és una llengua diferent. Almenys aquí no és el propòsit parlar d'aquest tema, és un altre. I al sud del País Valencià, a prop d'on jo soc, a Elche, en la galleguització del nom corresponent que m'han proposat, també un organisme de premsa dels treballadors, concretament dels treballadors socialistes, deia el següent, a principis del segle XX. Los socialistas debemos ser partidarios de universalizar la lengua, como pretendemos universalizar la patria. Vegeu el paral·lelisme, no vos perdeu. Ambas cosas contribuirían grandemente a ir haciendo desaparecer el odio que todavía se siente de pueblo a pueblo, de región a región, de nación a nación y de raza a raza. Y si esto es así como indudablemente se habrá de reconocer, nada más lógico que los trabajadores todos, y muy especialmente los socialistas, aboguemos porque en España, al menos por ahora, no se hable ni se escriba otra lengua que la castellana. Més indirecte no podia ser. Calia abandonar aquesta llengua inútil per una banda, però que també entrebancava, destorbava a la unificació d'aquesta pàtria. Evidentment, aquesta pàtria fundada sobre la llengua castellana era l'espanyola i no era cap universalisme com pretén revestir-se aquest escrit. Bé, això també passa a Galícia. No vos puc fer una aportació en detall, però sí en un llibre que he llegit que m'ha agradat molt, Enrique Monteagudo, Historia Social da Língua Galega, Idioma, Sociedade e Cultura a través do tempo, doncs ens explica diversos casos, aporta exemplificació, i teniu també les pàgines citades. Després vos deixaré això gravat aquí, per aquell que vulgui, que li ho demani a ell, que ell li ho passarà.
del Diario de Lugo, que, segons Monteagudo, aboga por la desaparición de moitas linguas en beneficio da fraternidade humana. Això vos sona, vos resulta familiar d'acord amb el que hem vist en les dues anteriors cites referides al País Valencià. La Concòrdia de Vigo, Diario de Ferrol, són periòdics que també repeteixen aquestes mateixes paraules i en la mateixa línia. Per tant, la inducció a l'abandó de la llengua està clara. Passem al tercer i últim dels apartats, que crec que és el que més ens interessa a tots, el de la revernacularització. Aquí tenim una imatge en relació al miracle a què feia referència. L'únic cas d'èxit de revernacularització que coneixem, i per a ells es va inventar la parauleta revernacularització, és el miracle de l'hebreu. És un cas únic de resurrecció d'una llengua morta des de feia 2.000 anys, aproximadament. No caldrà que vos expliqui la diàspora, el retorn, la fundació de l'Estat d'Israel. I per què succeeix aquest milagre quan aquesta llengua havia desaparegut? Era una llengua, l'hebreu, que només es coneixia per a dir les oracions religioses en determinats moments del dia o quan anaven a la... Esta cadira baixa i puja. Segur que l'he tocat sense voler. Bé, perquè aquesta llengua, que era una llengua emblemàtica, purament religiosa, com és que retorna? Quin miracle succeeix? Doncs molt fàcil. Les noves autoritats que creen l'Estat d'Israel proposen aquesta llengua, segurament quan proposaven la recuperació de l'hebreu no hi devien tenir massa fe, ho dic ara amb el doble sentit, religiós i de futur, però, diguem-ho així, la jugada els va eixir bé. I per què els va eixir bé la jugada? Doncs molt fàcil, perquè l'Estat d'Israel es funda a partir del retorn de molts antics descendents de la diàspora que provenien de Rússia, de l'Argentina, de diverses parts del món i que no tenien cap llengua comuna, cap llengua que els permetera entendre's entre ells. Aleshores, les classes d'hebreu que va posar en marxa el nou estat d'Israel i prèviament a la constitució de l'estat ja va començar a funcionar això, d'alguna manera, quan era colònia britànica, doncs va permetre que fora l'única llengua comuna que trobaren els nous israelites. I heus aquí el miracle. Ara bé, això ho podem repetir en altres llengües que patim el mateix problema de substitució. Aquesta és la qüestió. El secret és no tenir una altra llengua que ens siga comuna. Fishman, altra volta, se n'ha preocupat. Ell ha parlat de termes com revival o revernacularization, que és la que jo utilitze. La paraula revernacularització prové de vernàcula, que és la parla corrent en l'àmbit familiar, en els àmbits col·loquials, i que s'oposa a la parla estàndard pròpia de registres formals. Per tant, la que pretenem recuperar no és la parla estàndard, sinó aquesta parla vernacla, la que es dona en els moments de més intimitat o de més col·loquialitat, la família, els amics, etc. Per això podem definir el terme revernacularització, com vos he posat aquí, és una possible definició que llegiré. Proceso inverso ao da sustitución lingüística consistente en que os membros dunha comunidade lingüística que non posúen como primeira lingua a dos seus ascendentes familiares
pero que a adquiriron como segunda lingua deciden transmitir-la aos seus descendentes. Disculpeu per la pronunciació, és que suposa que és detestable, però... Bé, anem a veure com es pot aconseguir aquesta inversió del procés de substitució. Aquí repeteix que el mateix esquema que heu vist abans amb el procés de substitució. Ara es tracta de retornar. Són les fletxes verdes que hi ha a baix que indiquen el retorn a el moment inicial que vindria representat per aquest estat de monolingüisme en la llengua X. Ara bé, ja em donaria per content si molts processos d'aquests ens quedàvem en una línia diagonal que anara d'aquesta classe alta bilingüe, aquesta classe mitjana bilingüe i aquesta classe baixa bilingüe. És a dir, amb una societat bilingüe en què es poguera produir, ara utilitzaré un terme habitual avui dia en política i ecologia, amb una mínima sostenibilitat, el manteniment de la llengua recuperada al costat de l'altra. Crec que és el màxim que es pot aspirar i seria ja excessiva utopia pretendre arribar a un estat original de monolingüisme. Però ja seria prou arribar a un bilingüisme sense substitució. Molt bé, intentem endinsar-nos més cap a dins en el camí de la revernacularització com a inversió de la substitució, perquè penseu que és el mateix procés. Hem d'aprendre de com s'ha produït el procés de substitució per a veure com podem produir el de recuperació o revitalització. En el procés d'interrupció que teniu en la columna de l'esquerra hi ha una generació A amb la llengua X, com la seva LU, la llengua U, i la llengua I com la seva llengua segona. Perdoneu, no sé què faig amb la cadira. Segur que toca algun mecanisme amb les cames i baixa i puja. Bé, el procés de substitució, d'interrupció, comença quan, en compte de transmetre la llengua X, es transmet la llengua I a una generació següent, que pot ser la generació B1. Esta generació, que ha après per primera volta o que ha rebut per primera volta com a familiar la llengua I, encara aconsegueix retenir la llengua X perquè simplement de sentir-la parlar als pares i familiars és molt fàcil tornar-la a activar. Però aquesta generació ja adopta com a llengua primera la llengua X i és la que transmet a la següent generació, que seria la B2. Passem a l'altra columna, en què parlem de la revernacularització. Però en el primer punt encara tenim aquesta generació B2 amb la I com la seva primera llengua i la llengua X com a língua dels seus avós, la llengua dels seus avis, la llengua recordada, torna a transmetre la llengua I. Quan podem dir que es produeix aquest procés de revernacularització? Doncs si una generació BN, un número posterior per condicions polítiques que ho permeten, etc., rep aprenentatge escolar de la llengua X, la dels seus antecessors, podria arribar a transmetre-la a la generació C, és a dir, a una nova generació, havent-la rebut en l'escola. Disculpeu, però això és tan fàcil? Vegem si ho és.
És a dir, com diu aquí, ¿pode a escola devolver unha lingua ao ámbito familiar? Fishman diu que no, en part. Són aquestes paraules que teniu en anglès baix de la cita i que aquí teniu traduïdes al gallec. A escola pode producir máis falantes que os que a sociedade pode reproducir. Això ho va dir Joshua Fishman en una entrevista que li van fer. I la resposta és que no. L'escola no pot reproduir una llengua, pot produir parlants, però la tasca de reproduir-los és exclusivament familiar o dels àmbits entre iguals. Vegem com podria produir-se aquest pas de l'escola cap a la família. Aquí utilitza versos en el sentit etimològic, cap a, en direcció a, no en l'anglicisme que vol dir contra. Per tant, pas de l'escola a la família. L'escola pot servir del que podem anomenar ancoratge per a reintroduir una llengua en la família. Per què? Aquí tenim una sèrie de punts. Incrementa el nombre de parlants, reimplanta i legitima l'ús acadèmic, reimplanta i legitima l'ús interpersonal i assegura un espai per a l'ús de la llengua. És a dir, en alguns àmbits socials, en algunes ciutats, l'escola és l'únic àmbit on es parla aquesta llengua. Com es pot produir el salt, el pas a la família? Doncs bé, què és el que trobem socialment entorn de l'escola? Quins àmbits socials hi trobem? Trobem associacions de mares i pares d'alumnes. Trobem associacions esportives, recreatives, veïnals, i a través d'aquí és on creiem que cal penetrar posteriorment el teixit social. És a dir, en aquest pas de l'escola a la família hi ha com a mitjans intercessors tots els que puguen envoltar l'escola o estar relacionats socialment els pares, els progenitors. Vegem-ho per parts en aquest esquema. Tenim una situació 1 en l'escola. En aquesta situació 1, en aquest supòsit, la llengua X només es parla entre els docents i els discents, els mestres i els alumnes. Aquí baix ho teniu, la línia verda que va de docente a discentes. Això vol dir que la llengua s'usa exclusivament en l'ús entre mestre i alumnes, és a dir, en l'activitat docent purament, ni tan sols al pati. Vegem exemples d'aquesta situació. En una enquesta que van fer a la ciutat d'Alacant, només entre famílies del 9% de centres educatius, que són els que tenen el català com a llengua vehicular. 13 de 142 centres escolars a la ciutat d'Alacant. La ciutat d'Alacant té uns 300.000 habitants, aproximadament. Fixeu-vos en els resultats d'aquesta enquesta, no feta a tots els pares d'alumnes alacantins, sinó només els que porten els fills d'escoles en català. Destaquem d'aquests resultats de l'ús...
aquest que volia marcar. Ajudando os fillos e fillas cos deberes. Quan els pares es posen en situació en emulació de l'escola, del procés escolar. Aleshores és quan creix l'ús del català en aquestes famílies. Fixeu-vos que també creix lleument entre la llengua que usaven els pares d'aquests alumnes amb els seus antecessors i familiars, avós, avoas, pais, nais, irmans, irmàs, que era un 21%, i la que usen amb els fills i filles, és a dir, aquests alumnes que van a les escoles en català. Hi ha un petit... Perdó. Hi ha un petitíssim augment, però l'augment és més gran respecte a la llengua amb la parella, la llengua que s'usa en el matrimoni o la parella entre aquests pares d'alumnes és inferior, és a dir, va seguint el procés de pèrdua i es recupera lleument amb els fills i es recupera sobretot quan han d'ajudar els fills a fer els deures escolars i retrocedeix quan aquests pares observen quina llengua parlen els seus fills. Bé, és una situació que segurament, no sé si tan baixa, es repetirà en alguna ciutat gallega. A València ciutat. Sobretot he fet treball a les ciutats de València i Alacant, que són les més grans del País Valencià. Aquí tenim alguns exemples d'aquestes entrevistes en què m'expliquen, disculpeu, se m'ha enganxat alguna coseta per la gola, alguns exemples que podeu llegir tranquil·lament. Jo aniré destacant sobretot els fragments subratllats. Què diu aquesta mare? Perdó, aquest pare. Aquest és un pare perquè posa aquí la M de masculí i que va néixer l'any 68, perquè són entrevistes que vaig fer en els anys 2006-2008. Diu, en la traducció al gallec, no patio no falan, ni entre eles utilizan o valenciano, ja sabeu el terme valencià, català de València, para nada, mais a miña filla sí que o utiliza moito. Cal valorar què vol dir molt per a aquesta persona. Mais fora do cole xa che digo, coa familia, con quen fala valenciano, e se escoita alguén que fala valenciano, xa se dirixe a él en valenciano. Per tant, reproduïx la situació 1. Aquí n'hi ha un altre que també reproduïx la situació 1, això és el testimoni en català, tal com el vaig recollir, i aquí en la traducció al gallec. Aos fillos falámoslles en castelán, mais eles van á escola na liña en valenciano, e cando facemos os deberes falámoslles en valenciano. Fixeu-vos. Bé, no el llegiré tot, si no se m'agreujarà la gola que em pica. Passem a una situació 2. En tot cas, si voleu en el col·loqui, podem tornar a algun d'aquests testimonis. La situació 2. En aquesta situació 2 observem un progrés. La llengua X es parla també entre els alumnes, els discents. Ja es parlava en la situació 1 entre docents i discents i ara entre els alumnes. Aquesta situació és la que podria permetre, la millor, perquè la llengua passara a les xarxes socials. Atès que els alumnes parlen la llengua X entre ells, això fa que s'obriguen possibilitats a estendre's en altres situacions. Les activitats extraescolars, per exemple, on s'ajunten
alumnes que tenen la llengua X com a vehicular i alumnes que tenen la llengua Y com a vehicular. Es poden barrejar aquests alumnes i, per tant, hi ha interacció. O en activitats associatives més generals, a un nivell superior de la localitat, del barri, on la llengua X ocupa un espai reduït, quasi simbòlic en algunes societats, però podria ampliar-se aquest espai si aquests alumnes que parlen la llengua X entre ells la usaren també en aquests altres àmbits. I ja estic fent una mica d'utopia i arriba al final feliç de totes les pel·lícules, no d'aquesta conferència, de totes les pel·lícules, pel·lícules de color rosa, per descomptat, en què s'estableixen relacions de parella. Això és clau, és important. En aquests ambients, si aquests alumnes usen la llengua X, en ambients, diguem, d'oci, doncs poden relacionar en els ambients habituals, poden crear-se noves parelles i la llengua X podria convertir-se en llengua vehicular d'aquestes parelles, o com a mínim que no se n'oculte l'ús, és a dir, que se sàpia conscientment, quan es coneix aquesta parella, que un parla la llengua X i l'altre la llengua Y, però que no la negue o l'amague. Ensenyant-se a l'escola i parlant-la entre els companys, això és fàcil que passe. Però bé, estem en un àmbit utòpic al qual han arribat alguns, però i molts altres podrien arribar, com veurem també per l'enquesta que vaig fer a València. Bé, ara barrejo un poquet amb l'experiència irlandesa, perquè és una de les experiències més conegudes en aquest aspecte. És una experiència, diríem, de fracàs, no ho dic jo, ho diu Fishman, al costat o comparada amb l'experiència de l'hebreu, que va ser d'èxit. Irlanda, a pesar de la seva independència política que té des de principis dels anys 20 del segle XX, que acabem de deixar, doncs a pesar d'això l'irlandès no ha deixat de retrocedir. Però s'ensenya a tot arreu i sembla que fins i tot a Dublín, a la capital, on va desaparèixer fa més de 2 segles, doncs s'estan creant espais d'ús de l'irlandès. És a dir, no vos parle de l'altre extrem del país, de l'altre extrem de l'illa, on hi ha un reducte de gaèlicoparlants, o de gent que parla irlandès i que l'ha arribat a transmetre familiarment, sinó que vos parle de Dublín, de l'altre extrem de la capital i on va començar, com comencen totes les substitucions lingüístiques, l'anglicització del país. Doncs bé, a partir de les escoles que tenen com a llengua vehicular l'irlandès, s'estan creant barris que podríem dir parlants d'irlandès. Solen ser, fixeu-vos en aquests 3 punts de baix, funcionaris pertanyents a classes mitjanes. Ja tenim les classes mitjanes, però em puc salvar que això no ho dic jo, ho he pres d'Orrigain 2010, que teniu citat a la bibliografia, però podeu entendre el que vulgueu d'aquí. Solen ser escoles d'immersió en irlandès, sol haver-hi en aquests barris, i això sol generar un cert ús familiar de l'irlandès. Fixeu-vos que l'irlandès seria, aquí a Irlanda, després de 2 segles, a Dublín, a la capital, una llengua totalment artificial, és a dir, totalment apresa escolarment. La tenen a l'altra punta del país
I poden anar, i de fet fan excursions exòtiques per a veure aquella gent exòtica que parla irlandès espontàniament i de família. Que, faig un parèntesi, en un llibre de Fishman, que no cite, publicat 10 anys després, el 2001, es lamenta que aquestes visites fetes amb tota la bona voluntat del món i aquestes excursions d'alumnes irlandesos de la part que no parla irlandès del país, aquí ha contribuït negativament a fer perdre la transmissió familiar de l'irlandès en moltes famílies que no volen sentir-se com a rares, volen sentir-se igual que els altres irlandesos. És a dir, si han de tenir l'irlandès com a segona llengua, que és el que tenen els altres irlandesos normals, ells també no volen sentir-se observats, com a mones de fira. Això ho denuncia Fishman. I de fet, també al País Valencià m'he trobat en casos així, algunes zones, diguem, d'alta genuïnitat catalanoparlant, que són visitades amb aquest ànim. Per ara sembla que no hi ha hagut resultats negatius per això, perquè és una zona més àmplia, per sort, la que manté ben viu el català al País Valencià, però haurem d'anar alerta a no convertir-los en un zoològic o en un museu. Bé, O'Regan, en aquesta referència de 2010 que vos cite, continua explicant-nos com es produeix aquesta situació 2. Recordeu que estàvem en l'esquema de la situació 2, de parlar la llengua entre els infants, entre els alumnes. Diu que com es afavoreixen els contactes en irlandès, l'ús de l'irlandès. Doncs, per exemple, aquí ho teniu en aquests 3 punts. En el trajecte en companyia a l'escola i en trobar-se a les entrades i eixides. Per això és recomanable no anar en cotxe, sobretot, a part de la contaminació de la ciutat i tots els altres problemes. Convé anar a peu, perquè així es xerra més, es parla més amb la gent. En les activitats extraescolars que ja hem vist i en festes d'aniversari que poden ser a les cases particulars. Ell explica l'experiència irlandesa. En aquestes festes els pares fins i tot poden animar-se a anar dient algunes coses en irlandès. Bé, passem a la situació 3, que també es dona, també trobarem casuística en aquest cas. La llengua X es parla entre els progenitors i els seus fills. Seguim avançant i la llengua X va eixint del nucli de la classe, del nucli de l'aula, que és el que estem veient, tal com teniu exemplificat i representat amb les fletxes verdes en aquest esquema. Vegem l'ús de la llengua amb els fills i filles. Aquí tenim un altre testimoni, aquest és d'una dona nascuda l'any 72. Tots eren pares jovens, pares de fills en edat escolar, entre els anys 2006 i 2008. Diu aquesta mare: eu falei en castelán até que naceu a miña filla, que agora ten 5 anos. Entón, concienciei-me de que son valenciana, estou en Valencia, e que por que non o falo? É unha parvada o da vergoña e que se direi castelanismos. Eu estiveno a escoitar na miña casa desde pequena, a través do meu pai e do meu irmán, és a dir, escoltava el català, el sentia parlar passivament, i va dir en un moment donat: jo el parlaré també, vou falalo. E a nena metina nunha guardería na Liña en valenciano. Liña en valenciano, línia en valencià, és com es denomina les escoles
on és llengua vehicular. Eu falo valenciano con ela, eu falo con ela en valenciano. Ainda que ela me contesta moitas veces en castelán. Tampoc la mare aconseguirà parlar sempre en català amb ella. Però bé, un altre testimoni, ella fa la llei en valenciano a nena e ella està parlant, és un home i parla de la seva dona. E ella l'eva falando en valenciano des de que naceu a nena. Aquest home ha decidit delegar en la mare, com solen fer molts pares que deleguen en les mares per a fer totes les coses dels fills. Aquest ha delegat també la llengua. Bé, però i la llengua de la parella? Això ja és més difícil, això és una passa més. És la passa que reservarem per a la situació 4. Diuen, ho hem intentat moltes voltes. Bé, llegiré la traducció de baix. Intentámoslo moitas veces, falar o valenciano, pero como que non, non dá a impressió de que fales con ela. És a dir, ell ens ho explica al marit, si li parla en valencià, en català, pareix que estiga parlant amb una altra persona. Custa moitísimo, mais até o punto que estamos con amizades que estamos falando todos valenciano e ela e eu falamos castelán e cústame moito. Custounos moito cambiar. Ara diu que els va costar molt canviar, és a dir, que potser han canviat. Aquí em queda amb l'interrogant. Quan analitzes entrevistes et volen dir moltes coses i sobretot fer-te content. Però el que hem de retenir és que és difícil, més difícil que parlar amb els fills, parlar d'igual a igual en el matrimoni o parella. Ens ho diu també O'Regan en aquest article d'on és tret. No vos estranya que estiga en català perquè és d'un congrés que van fer a Alacant i el van publicar traduït, però ell ho va fer en anglès i en traducció simultània. Vam agafar un company de filologia anglesa i el vam posar al costat. Tu ves traduint al català tot el que ell dirà. Ho va dir originàriament en anglès. Què diu? És el que teniu aquí baix en gallec. Cuando se estableceu sólidamente una pauta de uso lingüístico, esta resístese a cambiar. O cambio nas pautas de uso entre os proxenitores é máis ben pequeno en comparación co cambio nas relacións entre proxenitores e fillos. Per què és més difícil parlar amb la parella d'igual a igual en la llengua X que fer-ho amb els fills? Perquè amb els fills parlem d'un altre nivell de relacions, no se n'adonaran si no dominem molt bé la llengua per a nosaltres nova, llengua segona, que els parlem, no tenim tanta vergonya, no tenim una història i sobretot, no tenim una història al darrere d'haver-nos conegut en una altra llengua. S'inicia una nova vida i, per tant, la nova vida pot iniciar-se en la nova llengua. És el mateix que va passar al contrari, que passava al contrari quan es produïa la substitució de la llengua X a la llengua Y. Els pares que introduïen la llengua dominant en família la introduïen amb les noves vides que creaven. Per tant, no hi havia una història al darrere, podien començar la història en aquell moment. Bé, ja anem per la situació 4 i amb aquesta situació acabarem. Com veieu, és la situació ideal a la que hauríem de proposar-nos d'arribar. Ja sé que és un objectiu altíssim, és a dir, que la llengua X, inicialment centrada en l'aula, passa a parlar-se no sols entre els alumnes, sinó entre els alumnes i els seus pares i entre els pares. Això ja és massa. Però bé, també es dona. També en alguns barris de la ciutat de València, com passa també a la ciutat de Dublín, hem pogut detectar aquest fenomen. Justament al costat
les zones d'una zona on hi ha la major part dels campus de dues universitats, la Universitat de València i la Universitat Politècnica de València. Per tant, ja podeu imaginar que tenim un cert tipus de progenitors i d'habitants d'aquest barri. Ens diu una primera testimoni, dona, nascuda en el 65, diu, a ver, eu comencé a falar diariamente valenciano porque ia ter fillos. Es va plantejar, ara parlaré valencià perquè espere uns fills. Era una proposta do meu compañero. Entón, un bo día dixemos, se imos ter fillos, pois en valenciano xa entre nós. Fixeu-vos que és més difícil entre el matrimoni, entre la parella. E diso fará 6 anos, e desde esa época fálase máis en valenciano entre nós, porque eu falaba en valenciano con elas. És a dir, gràcies a parlar amb elles se refereix a les filles. Hai 6 anos falamos máis entre nós valenciano. És a dir, el valencià ha pujat de baix cap amunt. I un altre testimoni, també d'una altra dona. La majoria són dones. Quan vaig intentar fer aquestes entrevistes sempre trobava boníssima disposició per part de les dones, mares, i més escassa per part dels homes, però he procurat citar quasi tots els que em van contestar. Diu aquesta dona, e a raíz de coñecer o meu marido díxenlle, ti falas valenciano con todo o mundo menos conmigo. És a dir, en aquest cas, la dona era castellano parlant, el marit catalano parlant, però no parlava català amb ella. Conmigo falas castelán, e comenzamos aí a parvada, parvada entre cometes, de que eu quero falar en valenciano, la dona es va posar pesada fins que es veu que ho va aconseguir. I resulta que el marit era el que el parlava espontàniament i ella la que no el sabia com a llengua primera, però en tenia la convicció de fer-ho, que és més important que tenir-la com a llengua familiar, quasi. Bé, i aquí he intentat representar-vos amb un esquema els resultats d'aquella enquesta a la ciutat de València i sobretot centrada en aquell barri, es diu el barri del Girós, on hi ha els campus, com vos he dit, de les universitats de València i Politècnica de València. Fixeu-vos que en aquest esquema hi ha 3 columnes. En la primera teniu en la franja groga de dalt, segundo a lingua 1 dos progenitores, segundo a práctica na parella y segundo a transmisión a os descendentes. Tenim, en primer lloc, un tipus de parella, que és la parella mixta segons la llengua primera, és a dir, sempre tenim un membre que és catalanoparlant, de llengua primera, i l'altre membre que sap també català però el té com a llengua segona. I altres casos, l'altre tipus de casos que vam trobar eren tots amb el castellà com a llengua primera. Per tant, eren homogenis els matrimonis, les parelles, amb el castellà com a llengua primera, però tenien el català com a L2, com a llengua segona. Quants parlaven en català entre ells? Doncs tenim que un 39% de les parelles mixtes i els dos, en aquests casos, transmetien el català. Però després en teníem de parelles mixtes que parlaven en castellà entre ells, un 15%, això sí, transmetien el català els dos. És a dir, tenim casos d'aquestes parelles mixtes que parlaven el castellà entre ells, no havien fet el pas a la situació 4, però d'acord amb la situació 3 sí que el parlaven amb els seus fills. I pel que fa
a les parelles que no eren mixtes, és a dir, parelles amb el castellà com a L2, la majoria parlaven el castellà entre ells. Aquests percentatges són respecte a la totalitat. La majoria parlaven el castellà entre elles, com és lògic, però tenim una varietat de situacions respecte als fills. Sempre respecte als fills es pretén fer més en la reintroducció del català que no amb la parella. És a dir, d'alguna manera també es mira més al futur, però sobretot el fre amb la parella és el condicionant previ, la història prèvia de la parella. Allò que diuen molts, ens hem conegut en castellà i ara no sabem canviar. Fixeu-vos que el més destacat d'aquest grup és que un membre de la parella transmet el castellà i l'altre el català, tot i que tots dos són de català com a llengua segona, però sempre hi ha algú de la parella més decidit, amb una convicció més ferma. I la part més feble és la del requadre que teniu baix a la dreta, que és 9%, en què els dos transmeten el castellà i diuen que tenen la tendència, que procuren anar dient-li paraules, és el que podem dir usos febles, usos dèbils. Ara ho veurem això exemplificat en el que ocorre a les dues ciutats valencianes més grans del sud, Elx i Alacant. A Elx, en una altra enquesta, vaig trobar... Bé, primer distingiré el que significa ús exclusiu, ús majoritari i usos dèbils. Ús exclusiu del català, era del que preguntàvem aquí, volia dir sempre, això és el més fàcil d'entendre. Usos majoritaris vol dir que diuen que parlen més català que castellà. Durant el dia usen més el català, però el castellà també està present, i usos dèbils són aquells usos emblemàtics que s'utilitzen per a certes coses, per exemple, un ús com el d'ajudar els fills a fer els deures, o en certes celebracions o activitats extraescolars, és a dir, uns usos que hem de considerar febles. Ara veurem el cas d'Alacant, on estan més representats. En el cas d'Elx, Elx és una ciutat que té uns 200.000 habitants, és molt a prop d'Alacant, a uns 20 quilòmetres, per tant gairebé hi ha molta relació, però és una ciutat que no ha patit tan profundament el procés de castellanització com Alacant. El procés va començar més tard i, per tant, encara hi ha una bona proporció, un bon contingent de catalanoparlants familiars, efectivament, que són els que fan un ús exclusiu de la llengua. Aquí tenim prop del 30%, que el parlaven amb els seus progenitors, però d'aquest 30% que el tenia com a ús familiar, fixeu-vos que amb la parella baixen a quasi el 15%, és a dir, es perd la meitat. I després, observeu-ho bé, es recupera lleument amb els fills. Amb els fills, igual que passava en aquella enquesta d'Alacant, hi ha aquest desig de recuperar-lo, però sempre un menor ús amb la parella. I els usos majoritaris o dèbils són més anecdòtics en el cas d'Elx. Ja dic, una ciutat amb un ambient, amb una major presència del català. En canvi, a Alacant, com veurem a continuació, la presència del català és gairebé inexistent, és molt difícil sentir-lo a la ciutat, i el que domina, fixeu-vos, són aquestes barres de color groc que són els usos dèbils. Per exemple, és més freqüent sentir aquests usos dèbils del català a Alacant,
per Sant Joan, per les fogueres de Sant Joan, a Alacant diuen fogueres a les falles, però no deixen de ser falles, és fruit de la rivalitat entre Alacant i València, denominar-ho de manera diferent, però és la mateixa idea. I tota la terminologia referida a l'ambient festiu, gastronòmic, etc., és en català. Aquests són exemples d'usos dèbils, emblemàtics, però la resta de les converses que se sostenen són en castellà. Com veieu, entre les parelles de pares que porten els seus fills a la línia en català també es dona això. Fins i tot, fixeu-vos que hi ha una reducció entre la parella i els fills. Continua aquesta inèrcia d'abandó del català. Però al costat apareix un creixement d'aquests usos dèbils del català, que són sobretot els usos per ajudar en els deures, els fills i els festius també, relacionats amb l'associacionisme fester. L'associacionisme més viu al País Valencià és l'associacionisme per a fer festes. El cultural és ridícul, l'esportiu n'hi ha alguna cosa, però sobretot en nombre de gent, qualitat i diners que s'hi posen per pagar quotes i tot, és el festiu. Per tant, l'hem de tenir en compte a l'hora de recuperar la llengua, no podem deixar-lo de banda, és molt important. Molt bé, doncs fem unes conclusions de la cosa tal com la deixem o tal com la tenim. La interrupció, el procés pel qual una llengua deixa de passar-se de pares a fills després d'un retrocés en l'ús social i, sobretot en el segon punt, hem de tenir en compte, hem de recordar, com hem vist, que darrere d'aquest fet hi ha una inducció a l'abandó i aquesta inducció protagonitzada pels líders socials d'opinió. És molt important el que diuen els líders socials. Avui se'ls coneix com a contertulians, perquè fan tertúlies, sobretot aquests líders d'opinió. És molt important, per tant, el que diguen. I la revernacularització? Doncs la revernacularització és simplement el procés invers. És el mateix que es va fer per abandonar una llengua, fer-ho per a recuperar-la. La llengua abandonada pels antecessors es torna a transmetre. En això estem. Diguem que és difícil, però no impossible. Com a mínim tinguem fe, no una fe religiosa, però una fe en aquest futur i pot ser la que ens anime a recuperar aquestes xarxes socials a través de les escoles d'immersió, sobretot. I aquí vos deixo, per acabar, les poques referències bibliogràfiques que he apuntat i que crec que són importants per al tema. Doncs res més. Moitas graciñas por a vosa atención. Ben, pois ficamos obrigadas e obrigados por esta sesión tan interesante. É o momento de abrir unha pequena quenda de intervencións, cuestións que queirades comentar ou opinións sobre este tema mesmo. Non sei se hai algunha intervención. Ningunha. Eso quere decir que o expliquei molt Moi ben. ben. Si, hai ali, por favor. Sí. E vostede como ve? Quero dicir, esta parece super interesante, pero pode facer, e de verdade creo que se pode facer, que se pode chegar a lograr o de revernacularizar o desarrollar. És difícil, però si no ens ho plantegem així, si no ens posem en la situació d'intentar-ho, què fem? Ens creuem de mans, ens quedem parats, hem de tenir sempre... Altres utopies s'han aconseguit.
som conscients que no tenim la mateixa situació que l'hebreu, perquè el fet de tenir una altra llengua comuna és la que ja ens aboca cap aquí, i és molt difícil trencar aquesta inèrcia. Però si ho hem d'intentar, com a mínim he intentat assenyalar quin és el camí a través d'aquestes escoles i aquests pares jovens, i també, com hem observat també en aquesta enquesta a la ciutat de València, en aquests barris universitaris on hi havia un cert nivell cultural, més que social, de gent que portava els seus fills a aquestes escoles, intentant generar prestigi per a la llengua a través dels qui la parlen i la reintrodueixen amb els seus fills. És a dir, si són professors, si són metges, si són gent que visualment, socialment, puguen ser imitables, dignes d'imitació. Perquè, de fet, també va passar al contrari. Només hem d'estudiar bé el procés de substitució. Jo tinc en la meva ment de xiquet, d'infant, do neno, cuando eu era un neno, o médico falando en castelán, doña Paquita a señorita falando en castelán, e a resta do povo falando en catalán, com eu. Per tant, hauríem de reinvertir això i posar exemples d'ús en persones dignes d'imitació, si no tant per la seva economia, sí pel seu nivell cultural, que diguem que és una ambició que poden perseguir més fàcilment totes les persones que no la imitació econòmica, que és més difícil, sobretot en temps de crisi. ¿Por qué, por ejemplo, el factor político, es decir, la adscripción a determinada tendencia política no expresa un ámbito lingüístico en Valencia? No aparece contemplado, ¿no? Es decir, yo creo que en Galicia eso está teniendo un peso. Sí, sí, i a València també, crec que igual. En cambio no está recogido ahí. Bueno, sí que m'ho han dit molts en les seves entrevistes, però no he volgut polititzar de la política petita excessivament això, però sí que vos diré que hi ha un partit que està en contra de qualsevol recuperació. Encara que això està bé, no gosen dir, no s'atreveixen mai a dir que estan en contra de la recuperació del català. Estaria mal vist. Això ja és un punt a favor, que estiga mal vist. Però ja ho sabeu, hi ha un partit que no esmentaré, que està radicalment en contra i ho ha demostrat. Per exemple, la televisió valenciana han estat tallades les seues emissions, la televisió i la ràdio catalanes que rebíem perfectament i sense problema també han estat no tallades com la valenciana perquè no tenen potestat, però sí la recepció de les ones al País Valencià no es pot fer. Heu d'eixir del País Valencià per a sentir Catalunya Ràdio o TV3. És a dir, un partit que ha fet això evidentment està en contra. I a les Illes Balears també està restringint les línies en català i introduint castellà amb l'excusa que volen introduir anglès, però com que no saben anglès, realment ho fan en castellà i passen unes fotocòpies en anglès, perquè realment és una estratagema, això del trilingüisme. D'acord? Molt bé. Bueno, vai ser unha pregunta moi genérica, pero, en fin, a ver. Vostede tivo ocasión de facer entrevistas a varias parellas, tal. Resulta moi rechamante o que subxace o discurso da psicolingüística, porque eu, que a miña experiencia,
Eu lembro un compañeiro, un veciño, non era exactamente da miña idade, mas estaba de casualidade, os dous deste barrio, aquí neste barrio. O xeito que tuvo de rebelarse contra os seus pais, esa rebeldía simbólica, que necesitamos facer todos de alguma maneira moi psicoanalítico, pero bueno, necesitamos matar os pais de alguma maneira simbólicamente, ese rebelarnos. E el fixo, foi os pais castelán falantes, pero falaban ben galego, o galego que falábamos aquí no noso barrio. Os seus avós eran galegofalantes, pero, sin embargo, como o avó tiña un posto de, digamos, certo estatus social públicamente, dicía o castelán, e a súa maneira de rebelarse foi cambiando o galego. Hai 2 días, falando con uns amigos, comentábanme que o seu fillo tamén lles fixeron un pouco, entre aspas, a puñeta, en sentido inverso. Eso como anécdota, pero o que sempre subxace, a min atrae moitísimo o tema da psicolingüística, porque a hora de levar a cabo campañas de promoción do uso da lingua, ata que punto se teñen en conta eses matices tamén, que evidentemente non se trata de facer unha campaña basada na psicolingüística, pero iso tamén pesa. Eu lembro a un veciño meu galego falante de sempre, xa un señor maior, e xa cando me decía era el maior, e que se queixaba amargamente de como é demagóxico tamén, pero tamén ten o seu aquel para entendelo e tomar nota e correxir ese matiz. Como me vai vir a min o fillo de Xan a dicirme que teño que falar gallego, se o seu pai vareu en min canto quixo por falar gallego? Dito así, literalmente. É un mundo, entón, quería preguntarle se ten algumas referencias ou, en todo caso, como conseguilas, porque mesmo despois para utilizar nas aulas é moi importante. Sí, claro, organitzar una campanya per la revernacularització basada en la rebel·lia dels jovens, de dir, rebel·la't, parla català, parla gallec, contra els teus pares. No sé si seria molt positiva, podien reaccionar com aquest altre fill en sentit invers. Però això que has dit m'ha portat al cap una obra de teatre que vaig veure molt provocadora perquè plantejava aquest mateix tema, el d'un fill que es rebel·la com a paral·lel al tema d'eixir de l'armari, salir do armario, i de fet en l'obra el fill havia estat educat en castellà pels seus pares, no sé si se centrava, la vaig veure a Mallorca, l'obra, però crec que se referia a valencians, era un grup de teatre valencià, però ara no recorde bé, i el fill també suposadament era heterosexual i ell els descobreix no sols que parla català, sinó que és homosexual. I en un encontre familiar succeeix tot això. L'autor de l'obra mescla els dos descobriments que els fa als seus pares. Els pares es queden... No sé si els pareixia més greu que parlara català quan li havia ensenyat castellà que l'altre descobriment. Però també l'obra està molt ben plantejada perquè és provocadora per als espectadors que hi vam anar, que esperàvem una obra en català i comença, gairebé tot el primer acte és en castellà. Estan parlant normalment en una situació de família i tal, clar, jo ja estava a punt d'eixir-me'n fora i reclamar, dir, però aquesta obra no s'havia anunciat en català, ara m'estan fent una versió en castellà, quan l'actor de moment comença a parlar en català i a descobrir-li als seus pares que també era homosexual. Tot va venir als pares, sobretot a la mare, que és la que més patia per això, de colp. Aquests casos així sí que me n'han explicat molts, particularment alguns en aquestes entrevistes, però
Però bé, he considerat millor opció destacar els que apunten cap als usos de futur amb la parella i amb els descendents, els fills. Molt bé, gràcies. Algúnha outra cuestión? Ben, pois finalizamos e agora lembrade que hai un café conxunto e que se retoman ás 12:30 as sesións, vale?